Només és mirar Lucien Bach. És la primera vegada que veurem la dansa a través dels ulls dels pintors. Només vull que gaudeixi tothom i que participi. Bona nit. Abraçats al ritme, a la música, a vegades també un silenci veterani. Movem ara un peu, ara un braç, i en el desequilibri ens encem el buit. Sorem, saltem en un espai i en un temps que volem ple de notes i de gestualitat. Ens entrenem en l'esforç, en el pas, en el gest per a millorar. Som els somnis dels alegres, l'alegria dels ensupits, l'harmonia dels decidits, perquè la dansa ens commou i ens porta a llocs impensats. Moure's és per als humans necessari i ballar fa feliç, molt feliç. I per això volem celebrar aquests 25 anys de l'Associació de Professionals de la Dansa de Catalunya i el Dia Internacional de la Dansa, compartint tot allò que té de prodigios de la nostra professió. La meravella del gest, la gràcia del moviment, la bellesa de l'acció, l'elegància ingràvida i eloquent de la dansa, perquè els ballarins i les ballarines són un exemple d'esforç i de disciplina. I el nostre llegat és aquest, la creació i la interpretació d'un moviment efímer, personal i col·lectiu alhora. Ballem, promovem la dansa a les escoles, fem partícips a les nostres generacions una manera de veure la vida i del món que no la sent i que entusiasma. Caminem junts, respirem junts, ballem junts. Ballem el so de totes les músiques i vivim de l'única manera que sabem viure, lliures i creatius, embruixats per la dansa. Visca la dansa! Thank you.